Defensem Cuba avui hem convocat una concentració a la plaça de Sant Jaume de Barcelona per commemorar per una banda el 26 de juliol, fonamentalment per denunciar el bloqueig genocida que Estats Units fa en contra del poble cubà des de fa 60 anys i també per demostrar el nostre total rebuig a les ingerències estrangeres en el poble cubà. Denunciamos que quien ha patrocinado y patrocina el terrorismo, quien ha cometido y comete genocidios, no puede señalar a nadie como un patrocinador del terrorismo. Hoy en día, quienes se acogen a la campaña SOS Cuba son los mismos que piden el estrangulamiento económico para la familia cubana y hundir al país en una guerra a causa de facilitar la intervención militar que tanto ansía Estados Unidos. Y nosotros, toda la nuestra solidaridad, toda la riqueza de la nuestra solidaridad, la donem per Cuba, la donem per la revolució cubana. Ho ha dit fa poques setmanes el Congrés dels Diputats, ho ha dit també el Parlament de Catalunya. El bloqueig dels Estats Units contra la illa de Cuba és una política criminal, una política criminal, il·legal i criminal. Cuba és i serà